Señores y señor, la encargada de dúo a esta presentación, exaltación y proclamación de la nuestra Fallera Mayor y de la Cegua Cortonos, la señorita Aroa Formel y García. La presentació de la Falla Roques s'envolta en un món de sensacions on els màxims càrrecs disfruten en març quan arriben les falles. A la volta, aquestes sensacions serveixen per a presentar a Ruth Negre Santateu com a fallera major del 2016 i al seu president, René Miralles Català. Treball, risses, nervis, són algunes de les sensacions que els fallers el mes de març es produeix. I en que la nit era cremar, mentre se'n va dir la tristesa, mentre veiem el moment cremar i recordem el moment viscut durant tot l'any, un somriure innocent sorgeix dels llavis d'aquell que sigui president. Des d'aquest moment, el seu cor batega amb més força que mai, perquè sap la feina que té per davant, i en que la seva mà està el poder complir el somni d'una fallera, que des del 9 de març està esperant que obri la porta de casa siga ell, per fer-li la tan desitjada pregunta. Vols ser la fallera major? Des d'aquest moment, la responsabilitat, la constància, les ganes de fer-ho bé, són les sensacions que més repeteixen per tots aquells que han passat per aquest càrrec. Enguany, aquestes sensacions ja no són noves, ja no són inesperades. Els nostres massis cadres ja saben com són, ja saben què sentir-les. Ells no venen de nou. Hem obert un nou capítol a la nostra història amb la sensació que tot aniria bé. Perquè al capdavant de la nostra comissió tenim una gran persona, repetidora, amb experiència adquirida, amb les ganes de fer-nos saber que estem en una gran falla, amb l'emoció d'un xiquet davant de cada acte, amb la tendresa de que ja, la tendresa de dirigir-se als altres i sobretot a la sensació del que està fent jo ho havia fet abans. Que ha pres errors i camina cap endavant. Així és el nostre president. Senyor René Miralles i Català. Amics tots, molt bona nit. Una vegada més, després de 20 anys, em dirigisc a tots vostès com a president d'esta gran falla, de la que forma part des de que fa 22 anys, mitja vida. Durant tots aquests anys ha anat passant molta gent per la falla, gent que estava de pas, altres que s'han quedat amb nosaltres, hi ha que van i que venen, i gent que avui no pot estar així amb nosaltres, però els que portem en els nostres cors. Tinc la sort i el privilegi de poder compartir aquest any amb la meva xiqueta Míriam, a qui ningú pot guanyar en il·lusió per portar el càrrec de la fallereta major infantil. Espera impacient cada moment i quan arriba ja està pensant en el següent acte. En Felipe, en el que he vist nàixer d'una família molt lligada a nosaltres i que m'ha demostrat que puc comptar amb ell quan faça falta per acompanyar a la nostra falla major quan jo no estic. I com no, en Ruth, filla d'un vell amic a qui he vist créixer dins de la falla. Treballadora, inconformista, alegre, sempre disposada a anar a qualsevol lloc. Crec que entre els quatre formem un equip immillorable. He tingut al meu costat, no sols durant aquest any, sinó des que vaig ser president per primera vegada, a molta gent. No nomenaré a ningú, perquè no vull deixar-me ningú en el tinter. Només dir que estaré eternament agraït a tots ells, encara que sé que no cal dir-ho, perquè el seu suport ho han mostrat de cor i sense esperar res a canvi. Finalment, vull saludar els càrrecs 2016. Presidents, falleres majors i consorts. Un grup unit per la festa i el que estime molt. Per finalitzar, una salutació també a Celia Marín, la premsa més sorrient. Bona nit. Després de les paraules del president, era el torn de la cort d'honor. L'amistat, l'alegria, ganes de treballar, de festa,
són algunes disparitats de les nostres falleres i fallers. Una xicota família tenen tots a una. Ells són la nostra comissió. Senyoreta Isabel Ibanco Ruiz, acompanyada pel seu faller Luis Ruiz González. Paraules el que sent una persona estimada per tu, demanant la presència del teu mantenidor. A tots.
Amb el vostre permís, vaig a dirigir-me a nostra feina major, Rum Negre i Santa Creu. Potser no siga la persona que esperaves en aquesta nit tan especial, però per a mi és tot un orgull ser dit exalti. T'he vist créixer en la teua comissió infantil. Has passat el màxim càrrec on qualsevol xiqueta ha somiat. Passades a la comissió gran, on també has pogut realitzar el desig que tota valenciana fallera té. Per segona vegada estàs radiant dalt d'aquest escenari. Representes a la teua vinguda falla, les Roques, i ho fas amb gran estima, tal com els teus pares t'inculcaren de benvenuda. Portes dins del teu cor el voler de les falles, des de que vas néixer, família i de fallers. Orgullosos poden estar de la filla que tenen. De ben segur que hi ha al cel un estel que avui brilla més que mai, al veure tan bonica resplendent. Tens la sort de tindre al costat una mare tan valenta i sempre preparada per a fer-li a la seua filla el que faça falta. I tu, que alhora sempre estàs a punt per a festes, passar carrers, processons, fer feina en general. Tens igual posar-te les joies, el vestit de gala, que simplement un mono de feina. Sempre preparada i està per a donar el 100% per a la teua comissió. La teua mirada i el teu somriure encandilegen a qualsevol persona. Eres el millor estàndard que una comissió pot tindre per a representar-la. Ruth, què dir-te? Cases sempre hem tingut un amor especial cap a tu. A més, em vas obrir una gran porta quan més la necessitava. I això t'ho agrairé sempre. Així tens una família per al que et faça falta, t'estimes. Senyors, senyores, la fallera major de la falla de Roques, la nostra boiguda, Rum Negre i Santa Creu. Amics i carres d'altres anys es van sumar a la pleitesia. És un dia tan important per a tu, els teus companys del 2011. En representació de tots ells, les senyoretes Alba Lozano Terrades i Marina Bertomeu Rodríguez. Perquè puc dir des de l'experiència i haguem passat uns anys i ja no sent d'aquella xiqueta que durant aquests anys han passat moltes coses on he après a treballar i a entendre més la tasca de portar una falla endavant. Per això, ara, aquest càrrec l'he agafat amb esforça que em permet gaudir-ho al màxim. Si estic a citar, és degut a dues coses. Una, per una innocent broma, de qui no vol la cosa, va animar a René a tirar cap avant amb la idea de ser president. I l'altra, per la gran amistat que m'unís a la seva família. No podia pensar mai que unes paraules tan innocents em portarien tant de felicitat, de les quals mai m'arrepentiré. Si fins ara el meu regnat ha sigut tan especial, en gran part ho dec a tu, René. Des del primer dia que vingués a casa a treure en fallera major, has fet que en cada moment em sentiré important. Les paraules se me caien curtes per agrair-te tanta dedicació per mi. I no sols tu i a Cèlia, sinó la teua família també. Per a que aquest any fora redó, tan sols jo faltava tindre a Felipe i a Míriam, una parelleta de xiquets obsessionats, atents en tot moment, i que de segur que se us està passant millor que nosaltres durant tot l'any. Però no gasteu totes les forces, que en uns mesos vindrà el millor del nostre regnat. El terratrèmol de 2016 sou vosaltres, falleres majors, presidents i consorts.
Vosaltres feu que la nostra ciutat vibri en cada acte, en cada passacarrer. Som l'alegria de la llenya fallera. Som els encarregats de fer germanor i en nosaltres està més que demostrat. La unió que tenim que perdure per sempre. La mateixa unió que unís amb els càrrecs del 2011, que passat el temps l'amistat continua amb la mateixa intensitat que el primer dia. Gràcies per compartir aquesta nit amb mi. Puc dir que em sent més que orgullosa de representar a la meva comissió per segona vegada i comprovar l'estima que tenen per mi i el recolzament que estan donant-me igual o inclús més que fa 5 anys enrere. A tots vosaltres, gràcies per estar sempre al meu costat. A tots vosaltres, gràcies per compartir aquesta nit amb nosaltres. Bona nit i visca la Falla de les Roses. I abans de finalitzar aquest acte, escoltaré l'himne de la nostra falla. Com nostra vinguda va bé.